De les imatges creades per Dalí, els rellotges tous són els que més profundament han penetrat en l'inconscient dels seus espectadors. Com va dir Gala quan els va veure per primer cop, ningú els pot oblidar mai després d'haver-los vist. Dalí contemplava durant hores les roques del Cap de Creus. Els efectes de la llum li suggerien imatges que li recordaven les formes de la Sagrada Família de Gaudí. La influència de Gala va fer desaparèixer els terrors del jove pintor i, en plena creació d'una nova estètica morfològica del dur i el tou, arribà la inspiració. En lloc d'enfortir-me, com ho havia projectat la vida, Gala aconseguí construir una petxina per protegir la meva tendra nuesa d'ermità. De manera que, mentre en relació amb l'exterior prenia cada vegada més l'aspecte de fortalesa, dintre meu continuava envellint en allò tou i supertou. I el dia que vaig decidir pintar rellotges, els vaig pintar tous.